Bona nit. Després de 4 mesos és probable que ja estigui dit tot el que calia dir, que ja estigui sentit tot el que calia sentir i que ja estigui pensat tot el que podíem arribar a pensar davant d'una situació d'injustícia tremenda com la que estem vivint. Però malgrat això, avui ens tornem a trobar. I crec que hi ha 3 coses que hem de mantenir vives, perquè avui ens trobem i demà ens tornem a les nostres vides, però estic segur que tots els que estem aquí i milions de persones a Catalunya no abandonen el record del que està passant. I ens hem de conjurar perquè, malgrat vulguin allargar la vergonya, que entenguin, que sàpiguen, que no els hi quedi cap dubte, que en aquest poble no oblidarem a la gent que s'ho ha deixat tot perquè la gent pugui parlar, perquè la gent pugui parlar, no oblidem. I hem de fer, davant d'aquesta vergonya i davant d'aquesta injustícia, ens hem de refermar més que mai en els valors democràtics i d'empoderament, que són els valors democràtics i d'empoderament que han defensat aquells que estan a la presó i que són els que realment li fan por a la gent que no creu en la democràcia. Aquell partit que ha estat descrit com una organització criminal per als jutges ens han de dir el que podem fer i el que no podem fer, que es quedi clar que no els hi farem cas, que som millors, que som diferents, que pensem coses diferents, però que tenim clar que manem nosaltres, i aquest nosaltres és divers, però té clar que no oblidarem ni a la gent que està a la presó, ni el que vam fer junts i juntes amb totes les nostres diferències el dia 1 d'octubre. Aquell dia quedarà per sempre, i aquell dia, fàcil que fàcil, aquell dia tornarà, perquè aquell dia no depèn de ningú més que de tots i de totes nosaltres. Que ho tinguin clar. I si no ho tenen clar, problema d'ells. Mentre ho tinguem clar nosaltres, el futur és nostre. Portava aquí 4 coses escrites i me les he saltat totes ja. Només 2 qüestions més. Us ha passat, segur que us ha passat, que heu pujat a un vagó del tren o del metro, que heu pujat en un ascensor, que heu estat al bar i de cop ha entrat algú amb un llaç groc i heu tingut aquella complicitat petita, potser només una mirada, potser només un somriure de dir tu i jo no oblidem, tu i jo recordem. I cada cop que ens trobem amb algú al carrer i veiem aquest símbol, aquest lligam, allà és quan demostrem que som molt més forts que les injustícies que mantenen a 4 persones a la presó. I l'última qüestió i acabo. Fa gairebé vergonya haver de dir-ho y haber de repetirlo. Pero gente, en todo el Estado tenéis que tener claro que está en juego la democracia de todos y todas. Lo tenéis que entender de manera urgente. Nos tenemos que explicar, nos vamos a explicar, no tenemos nada contra nadie. Diálogo todo el que haga falta, pero tenemos que entender que es imposible el diálogo mientras haya gente en la prisión. No hay diálogo sincero, no hay diálogo de igual a igual mientras tenemos a Jordi Cuixart, a Jordi Sánchez, a Oriol Junqueras y a Joaquín Forn en la cárcel. Lo tenéis que entender, y lo tenéis que entender porque los próximos sois vosotros, porque cuando se abre la puerta de la injusticia y de la represión, arrasa con todo. Un abrazo a todos esos valientes que del Estado español están levantando la voz a pesar de lo tremendamente difícil que es hacerlo. Y ánimo a todos los que no lo hacen para que lo hagan por nosotros y por ellos. Eso es la fraternidad, levantar la voz contra la injusticia. Muchas gracias.
Viva el 1 d'octubre! Viva la